Sempre has estat amb mi. Kotomi. El meu somni s'ha acabat. El somni de la dolça llar amb un marit meravellós i amb un gos ben maco és mort. Tranquil·la, no li faré res estrany a la Kotomi. Només vull que superi el problema que té. Junta, ets un imbècil. M'havies dit que no li faria res, que superés el problema que té. Pervertit, indecent, monstre degenerat, llibertí. Com pot ser que jo m'estigui deprimint? Comunicació intratemporal. Auig, Aoi et volia parlar del DSM que t'havies descuidat. Aoi! Podries deixar connectat el contestador? Si no els pots contenir, no te n'estiguis. Ho sento. Aquest somriure que has fet és meravellós. Ara sí que t'has mostrat tal com ets. No cal que canviïs per res. Pots passar sense canviar. Tal com ets ara, ets una persona meravellosa. Amb aquesta cara. Momonari, jo... Fins ara, per mirar d'esquivar el problema que tenies, evitaves enamorar-te de cap noi i tu mateixa t'estaves matant. Llavors... No tenies cap necessitat de fer-ho. Aquesta sinceritat t'ha fet la més bonica. No t'has de tormentar mai més per res. Tal com ets ara, ets la noia més meravellosa del món. Momonari! Aleshores, tot el que has fet ara formava part de l'entrenament. Sí, però em sembla que les coses han pres un to massa seriós. No pateixis per res. Passi el que passi, sempre seràs meravellosa. T'ho dic jo. Tens la competició de demà a la butxaca. Però no era el mega playboy Junta? Kotomi. Ami. Hola, Ami. Què hi fas pel carrer a aquestes hores? I tu, què hi fas, tu? Jo?
Doncs, mira... No te m'acostis, sents? Què? Se suposa que estàs sortint amb la Kotomi, oi? Doncs no està bé que caminem l'un al costat de l'altre. Ei, Ami! Em penso que estàs equivocada. Que no m'has sentit? T'he dit que no te m'acostis. Ami, espera! No corris! Espera, Ami! Ami! Per què vas tan de pressa? Ami! Ha sigut l'exercici de la Yokara Chiba, de l'Institut Katsura. A continuació, l'exercici de Kotomi Takanashi, del primer curs de l'Institut Fukumo. Kotomi. Hola. Junta. Oh, Takanashi, si ho fas com de costum, te'n sortiràs. sí. Endavant. Vinga, endavant, Kotomi. No et posis nerviosa. Kotomi. Ami. Endavant. Vinga, Kotomi, te'n sortiràs bé, n'estic segur! Junta. T'he dit que no et posessis al meu costat, burro. Per què no? Perquè no, ja està. Exercicis individuals, tercera classificada. Kotomi Takanashi, de l'Institut Fukumo. Què? Que ens vas veure? Però tot... De dalt a baix. Per què ho vas fer? Perquè és la meva feina vigilar-te. A més, t'has guanyat el meu respecte. La situació tenia molt de risc, però no hi va haver res fora de lloc. I a més, també has posat remei al problema de la Kotomi. Sí, suposo que sí. Tan sols hi ha una cosa que em té un pèl amoïnada. Allò ho vas fer sota la forma del Mega Playboy Junta. No ho trobes estrany? Era el Casanova que va deixar embarassades 100 noies. Com s'entén que s'aturés en aquell punt? El Mega Playboy que conec no deixaria escapar una noia un cop que la té davant seu. Doncs... I no trobes que el Mega Playboy podria resultar un bon noi? Mai de la vida, Tanaka! Que et vols convertir en el Mega Playboy? Si ho fas, tu i jo partirem peres. Em fas por, Cari. Junta, et demanen el telèfon. Vinga, vinga, més fort!
Com és que ha volgut quedar aquí? Què deu voler ara la Kotomi? Ami! Hola, com anem? Què hi fas, tu, aquí? No em parlis amb tantes confiances. Si la Kotomi ens veu, encara hi haurà un malentès. No t'amoïnis. També he quedat amb en Momonari. Kotomi... Kotomi, felicitats per guanyar la competició. Me n'alegro molt. Gràcies. Ho vaig aconseguir perquè aquella nit em vas donar molta confiança. Però, de fet, estava una mica trista. Perquè sabia que fins a l'últim moment l'únic que et va preocupar va ser el meu problema, només això. Esclar. En aquell moment em vas fer molt feliç en dir-me que havia de continuar tal com sóc. Però d'altra banda vaig entendre perfectament que no volies tenir res seriós amb mi. Kotomi... Va ser un xoc per mi, saps? Perquè jo anava ben bé de debò amb tu. Quin mal! Oh, quin descans! Kotomi... Ami, et torno la carta. Encara no l'he llegida. Però encara que no l'hagi llegida, me'n puc fer una idea del que hi dius. La teva especialitat és amagar els sentiments. O sigui que el que hi ha escrit deu anar justament d'això. Oi que sí, Ami? És una murga, sabent què pensa l'altra persona. Ets la meva millor amiga. Kotomi... No ho entenc. Bé, doncs, jo me'n torno a casa. Ami, ara ja saps que en Momonari m'ha donat carbassa. Va, no has d'anar amb manies. Enganyar els teus propis sentiments no et portarà res de bo. Momonari, no et passis sent massa amable amb les noies. Si fas plorar l'Ami, te les tindràs amb mi. M'has entès bé? Adéu. Kotomi... Què volia dir la Kotomi? Potser se n'ha fet una idea equivocada. A què treu cap que ara tothom ens vulgui unir? No ho entenc. Nosaltres som amics des que érem criatures. Preguntar-nos si ens estimem o ens detestem a hores d'ara queda fora de lloc, no trobes? Amics d'infantesa? Junta. És un cas, quina trucada més llarga. Què vols, Ami? Res.
res important. Què passa? Ets ben rareta. Me n'havia fet una idea equivocada. Què vols dir? Tant se val. No cal que t'amoïnis. És veritat. Tu i jo som amics d'infantesa. Ah? Avui fa un dia esplèndid. Sí que triguen junta. És veritat. Tu i jo som amics d'infantesa. Amics d'infantesa, és clar. A hores d'ara, ja és massa tard perquè sortim junts. Transferència intratemporal activada. Transferència d'un objecte. Pes 60 grams. Confirmació de l'objecte realitzada. Que m'escolta algú? Avaluació finalitzada. Transferència realitzada amb èxit.